Els viatges fantàstics de la Tunglala, el personatge que encarna les accions en l'obra de David Invernon, com si es tractés d'un alter ego, protagonitzen l'exposició a la Galeria El Quadern Robat. Juntament amb el color taronja característic, el dibuix és l'articulador de la narrativa de la mostra, com ho és de tota la seva producció. Quan tinc alguna obra escènica sempre ho plasmo amb dibuix, que aquests dibuixos després els utilitzo per elaborar-los més i fer un procés que acabin a quadre o obra més gran, o els deixo com a dibuixos. També ens serveixen per fer idees així, diguem, cinematogràfiques o per desenrotllar guions. En aquesta ocasió, Invernon ha recuperat la tècnica de la pintura a l'oli i presenta les seves primeres obres en format fotogràfic, una diversitat de tècniques i llenguatges relacionades estretament amb el caràcter performàtic de la seva poesia. Per mi és sinònim d'oníric, de crear aquests mons imaginaris, d'en poc suggerir i no concretar, que això seria fer un relat, i llavors per això casava molt bé una poesia. Finalment he fet poesia escrita. Uns textos que es poden llegir en l'exposició, però que també es poden escoltar en directe en les visites poetitzades que s'organitzen a la galeria amb cita prèvia. La mostra s'ha prorrogat fins a finals d'octubre.